Bé, bona tarda. Moltes gràcies per venir a aquesta primera jornada d'Humanitats i Tecnologia, que esperem que sigui la primera d'unes quantes, en les quals intentarem connectar això, la tecnologia amb les humanitats. Bé, d'entrada, doncs, deixo la paraula per començar a la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, Núria Salan, per presentar la jornada. Gràcies. Bé, allò que es diu típicament és un honor, és un plaer, però és que és veritat. És un honor per mi inaugurar qualsevol activitat que sorgeixi d'iniciativa de membres de la Societat Catalana de Tecnologia i és un plaer que el tema sigui un tema lluny de la part més crematística de la tecnologia. Llavors, moltes vegades, quan hem comentat Humanitats i tecnologia. Algú diu, això és un oxímoron. Dic, no, ho és. No ho és. Però sí que és veritat que la sensació que podem tenir les persones de tecnologia més dura, i us ho dic com a metal·lúrgica que sóc, és que s'associa la tecnologia això, als aspectes d'èxit, soroll, cotxes, coets, guanyar diners. I hi ha una tecnologia molt més enllà que els aspectes més de fer soroll. I és la vessant més social de la tecnologia, la vessant més humana. Per tant, quan el senyor Hernández va proposar de fer aquesta jornada, ens vam sentir tots pensant, oh, que bé, humanitzar la tecnologia, com si hagués de ser un extra, però no ho és. Doncs jo tot el que us puc dir és que us animaré a continuar que aquesta primera jornada sigui la primera de moltes, que ens veiem les cares, els que estem aquí i els que estan a l'altra banda. Sabeu que aquesta és una sessió gravada. Normalment fem les activitats de la Societat Catalana de Tecnologia com sessions gravades en públic, de manera que tothom, tot el gruix de membres de la societat poden seguir-ho en ocasions per streaming o en ocasions quan el vídeo estigui editat i penjat i ocasionalment pot haver públic. Llavors, la idea és que podem fer doncs, un capítol de jornada de tecnologies i humanitats. I jo no us vull prendre més temps. Jo, de fet, és allò de tallar la banda, no? Vull dir, m'heu convidat perquè necessitava uns cabells llargs aquí. No, no. És broma, és no, broma. Una mica sí, si vols d'una banda, però... No, evidentment, jo, moltes gràcies, presidenta. Jo us vull donar la benvinguda, és per mi un plaer molt especial poder presentar-vos una jornada com aquesta. Ho és per molts motius. Per primera vegada organitzo una activitat a l'Institut d'Estudis Catalans. Soc barceloní, descendent d'immigrants andalusos i crec que ara més que mai cal tendir ponts en la defensa de la cultura en general i de la cultura catalana en particular, per sobre de qualsevol ideologia. I m'agradaria tendir aquests ponts recordant dues persones, dos pensadors que ens van deixar fa poc més d'un any i que vaig tenir la sort de gaudir com a professors, una a físiques i una altra a lingüística. El primer és el Jorge Wagensberg, el Wagens, com li dèiem amb carinyo, que va ser pioner en plantejar que no només és possible, sinó que en el segle XXI cal ser un pensador intrus. Així com veureu, plantegem la jornada d'avui amb tres diàlegs, on tindrem tres filòsofs intrusos en altres disciplines, podria dir que estem aquí els tres, davant de tres pensadors que som intrusos en filosofia i que, per tant, ens hem introduït d'una manera també intrusa. Per tant, estimats assistents, sentiu-vos lliures de ser intrusos aquesta tarda. El segon pensador que vull recordar és el Jesús Tusson. Ell argumentava a les seves classes, i ho feia molt bé, que les cultures humanes, en tota la seva diversitat, són un bé que cal preservar i defensar davant d'extremismes destructius, i en especial es referia a les llengües, per suposat. Però no parlaré ara de llengües, parlarem de tecnologia, de cultura tecnològica, com a part inherent de la humanitat. Reconec que jo ja era docent de tecnologia secundària quan va ser una classe del professor Tusson, quan vaig copsar la profunditat i la rellevància humanística de la cultura tecnològica. En Jesús posava d'exemple cabdal de la tecnologia l'escriptura, que ell va mamar des de petit, doncs va créixer en una impremta, i ens deia què hauria estat de la cultura humana sense la tecnologia de l'escriptura. La tecnologia ens fa humans i ens humanitza. No obstant, de vegades els mitjans de comunicació ens bombardegen amb eslògans i mantres que van contra aquesta cultura tecnològica ben entesa. I així, per exemple, ens diuen que la tecnologia ens deshumanitza o que ens trobem en una societat tecnològica allunyada del ser humà i sovint semblen plantejar-nos una mena de divorci entre la tecnologia i la nostra espècie. Però
ens podem preguntar, no és la tècnica i la tecnologia un tret propi de la nostra espècie, de la nostra cultura entesa com a pròpia, la cultura tecnològica de tota la humanitat? Aquesta jornada, com us deia, d'Humanitat i Tecnologia, que m'agradaria que fos la primera d'unes quantes, no neix amb la voluntat d'apropar la tecnologia a les humanitats, com molt bé ha dit la nostra presidenta, sinó amb la voluntat de fer entendre que la tecnologia mai s'allunya de l'humanisme. Doncs és una manifestació humana essencial i, de fet, si ho reflexionem, sense ella cap activitat humana de relació amb l'entorn és possible. Potser sí que de relació amb el nostre interior, no? Però això ho parlarem segurament després. D'altra banda, és de justícia explicar que aquesta jornada va néixer de dos comentaris que pràcticament van coincidir, com diem els físics, a l'espai-temps. Un va ser, dirien alguns, típic del safareig intermèdia, però d'un safareig de nivell, podríem dir, que consti un fil de Facebook on l'Andreu Navarra, que el tenim aquí, còmplice indiscutible i causant del dia d'avui, va comentar que es tractava i parlava poc de la figura d'Ortega i Gasset a les nostres contrades. I li vaig donar la raó i de seguida ens vam creuar uns quants missatges provocant-nos mútuament i que ens han portat al dia d'avui. A liar la parda, que diríem així. L'altre comentari va ser un que em va fer pràcticament molt proper en el temps amb Mario Bunge, per correu electrònic. El professor Bunge farà, si tot va bé, 100 anys el proper setembre i celebrem el seu centenari. Des de la Societat Catalana de Tecnologia, de fet, estem rematant una edició que he traduït al català d'una filosofia de la tecnologia, del Mario Bunge, i esperem que vegi la llum a finals de setembre, coincidint amb el seu aniversari, amb els seus 100 anys. I doncs bé, a l'epíleg que vaig fer de l'obra i que vaig enviar al Bunge per la seva revisió, i allò de tenir el seu nil obstat cuminus imprimatur, Bunge em va suggerir afegir una cita a la meditació de la tècnica d'Ortega i Gasset, com a punt d'inflexió mundial en la concepció de la tècnica com a part inherent de l'ésser humà, que és una frase que coincideix amb les meves reflexions des de feia temps, però que reconec que li he robat al Mario Bunge i que trobaré, de fet, el breu text de presentació de la jornada. Tanmateix va ser en aquesta meditació de la tècnica on la tècnica va emergir com a part fonamental de l'humanisme i des de llavors la tecnologia ha fet un salt cap al que podem dir aquest moment actual de revolució on ens plantegem interrogants filosòfics al voltant de la intel·ligència artificial, el post- o transhumanisme i ens podem preguntar això, cap a on va el nostre món tecnològic i quina relació tenim i tindrem amb la tecnologia. Així, d'aquests comentaris, com deia, de l'Andreu Navarra i Mario Bunge i d'una mica d'insistència per part meva, doncs ens trobem aquí amb tres diàlegs interdisciplinars o transdisciplinars de pensadors i intrusos, de foment de la cultura tecnològica i d'entendre la tecnologia com a part essencial o diria el Bunge inherent de la cultura humana. Amb el programa començarem amb un primer diàleg entre el Joan Cuscó i l'Andreu Navarra sobre la vida i pensament d'Ortega i Gasset. En Joan Cuscó és doctor en filosofia i s'ha especialitzat en musicologia, és professor a la UB, és membre de la Societat Catalana de Musicologia i de Filosofia, fa moltes coses i és d'aquelles persones que estic encantat de poder-te conèixer avui, perquè bé, jo he llegit de tot, no? Dels vins, tu toques tots els pals, jo penso que ets un paradigma també de filòsof intrus i del que una mica volem fer avui, no? I ell, bueno, es veurà les cares amb l'intrus de la filosofia de l'Andreu Navarra, que és doctor en filologia hispànica i historiador, és docent a la UOC i a secundària actualment, i jo vaig tenir el plaer de presentar fa ja 3 anys un llibre sobre l'ateisme, l'ateisme o l'aventura de pensar libremente en Espanya, el 2016, i ara l'any passat va publicar l'escriptura i el poder d'Eugeni II, el 2018. I bé, és una persona que per motius personals segueixo fa temps, aquí ho deixarem, per després del debat poder obrir, però bueno, va estudiar amb mi al nostre institut, a l'IES L'Alsina de Barcelona, on tenim també algun antic professor a la sala, i bueno, un centre públic fantàstic que tenim a Barcelona. Després seguirem, farem un petit descans cap a 6:15 i farem el segon diàleg amb el Fernando Pérez Borbujo. Quan organitzava la jornada vaig contactar amb la Fundació Ortega Marañón a Madrid i em van recomanar al Fernando, que vaig tenir la sort de parlar amb ell prèviament aquesta jornada. I bé, també és filòsof, és assagista, es va doctorar en Humanitats sota la direcció d'Eugeni Trias al 2000, en Ciències Polítiques al 2009, actualment és professor titular de Filosofia a la Universitat Pompeu Fabra i també, pel que us acabo de dir, com jo, pues, també és un intrus allà on pot. I finalment el tercer diàleg
Tenim una parella espectacular que ens obrirà el debat sobre els reptes de la filosofia de la tecnologia actual i aquí tindrem un diàleg entre el Jordi Jiménez Guirau, que és un jove filòsof i escriptor, membre de la Societat Catalana de Filosofia i encarregat de la secció de filosofia de l'Ateneu barcelonès, i el José Ignacio Latorre, que és catedràtic de física teòrica a la Universitat de Barcelona, director del Centre de Ciències de Benasque i del grup de recerca sobre computació quàntica aquí al BSCC a Barcelona, que recentment ha publicat un llibre que una mica centrarà aquest tercer debat d'ètica per a màquines. I bé, la jornada es planteja, sense més preàmbul, com un diàleg transdisciplinar de pensadors intrusos, que demano que sigui pel bé del públic i dels que ens veuran a la gravació el més divulgatiu possible. I la idea és partir d'Ortega i Gasset, després de la seva meditació de la tècnica, doncs arriba un debat més actual sobre la tecnologia a la nostra societat i en especial d'aquests conflictes tecnoètics que actualment ens trobem immersos sobre la intel·ligència artificial, la relació dels humans a les noves tecnologies, etc. Sense més preàmbuls, doncs, moltes gràcies a tothom i demano que vinguin cap aquí l'Andreu Navarra i en Joan Cuscó. Moltes gràcies. Molt bé. Bona tarda a tothom. Jo primer vull agrair al Toni, el Toni Hernández, que hagi fet possible aquesta jornada, aquesta tarda quixotesca i fantàstica, que significa parlar d'Ortega i Gasset a l'Institut d'Estudis Catalans. Jo em prendré el plaer de parlar d'Ortega i Gasset en català. I vull agrair molt especialment al Joan Cuscó, a qui després presentaré, a Pérez Borbujo, a Jordi Jiménez, a tots els que participaran, a la Torre també, perquè jo crec que passarem una tarda molt interessant, aprenent moltes coses. I com us ho diria? Jo ara mateix estic en un temple. Jo estic en un temple. Vosaltres penseu que jo em vaig passar uns anys fent una biografia d'Eugeni d'Ors i això es deu, d'alguna manera, a Eugeni d'Ors i als que van col·laborar amb Prat de la Riba i amb Pijuan, el qual, quan jo, un dels meus primers articles com a historiador sobre Pijuan, i és una de les persones que jo més admiro com a escriptor, com a assagista, i crec que és una persona també a recuperar, com Pujols, del qual n'és expert Joan Cuscó, tot aquest grup de pensadors catalans jo crec que haurien de tenir més projecció i sobretot més incidència en la societat actual. I aquí està en Joan Cuscó, pretant molt, també en Ramon Alcoverro, també en Jordi Jiménez, des de l'Ateneu. Però clar, jo per mi aquest espai té molt de temple. Per què? Perquè en Prat i en Pijuan, bàsicament, i potser també l'Ors, però jo crec que amb menys mèrit que Pijuan i Prat, van tenir una idea genial, que és fer un institut absolutament cosmopolita, absolutament universal, absolutament europeu, on es parlés en català no de coses catalanes, sinó de coses catalanes i coses universals i coses europees, i que es parlés de tot, no només de temes catalans, sinó també de tota mena de temes, és a dir, una persona com Creixells o Pla o Sagarra, és a dir, aquest grup universal d'escriptors catalans té molt a veure amb la intenció de fons de l'Institut d'Estudis Catalans. Això no és un temple per parlar de coses catalanes en català, és un temple per parlar de tot en català. Per tant, és l'expressió que el català és universal, tal com també és universal la filosofia d'Ortega i Gasset. Jo crec que Ortega i Gasset és el màxim filòsof que ha donat el segle XX espanyol. Crec que poden competir amb ell Unamuno, en part. Ors no arriba. Jo crec que Ors abandona el camp cap a l'any 23, es dedica més a la crítica artística, perquè sap que no pot competir amb Ortega. Llavors es dedica al Prado, es dedica a fer allà on ell és un tractadista absolutament imbatible, que és amb coses d'art, no? Ja estic parlant d'Ors i jo volia parlar d'Ortega. Bé, durarà poc, això. Llavors, jo res, només volia explicar que per mi estar aquí és molt especial, perquè la investigació que jo faig és en homenatge a les persones que van construir això, fins i tot amb les seves mans. Pijuan construïa sales de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Biblioteca de Catalunya amb les seves pròpies mans, posant les estanteries, posant les cadires, portant els llibres. No? Fa poc estava a Canet de Mar i de sobte em vaig trobar la biblioteca de la Mancomunitat allà, jo no la buscava, la vaig trobar per casualitat, i vaig recordar que els llibres els van portar amb carros de fruita que havien quedat buits al mercat aquí a Barcelona. És a dir,
amb quins mitjans tan poc glamurosos van construir una cosa com aquesta, tan universal, jo crec que és una cosa lloable, no? Jo parlaré d'aquest llibre d'Ortega i Gasset. Jo crec que faig una mica la xerrada de pòrtic, per tant, m'agradaria fer una presentació més aviat general del pensament d'Ortega per després centrar-nos en la meditació de la tècnica, que és, diguem, el nucli de la tarda, no? Aquest llibre és més humanístic. Aquest llibre ve a parlar de la relació entre la societat, la tecnologia i la universitat. Per tant, jo crec que el tema el bordeja, però entra profundament en les implicacions que té tot plegat. Per tant, em sembla que abans d'entrar, diguem, a la jugular del tema de la meditació de la tècnica, estava bé fer una mica de rodeo, no? per anar escalfant i ambientant. Bé, situem, aquest llibre s'ha escrit l'any 1930. L'any 1930 és un dels anys més importants de la cultura espanyola. Jo crec que allà hi ha una transició a la democràcia que no ha estat suficientment estudiada, perquè no hi ha un estudi sobre, per exemple, els llibres de Gregorio Marañón o d'Ortega o el que es deia a la premsa, només l'any 1930, quan acaben els governs semidictatorials de Berenguer i l'almirante Aznar i arriba el 14 d'abril i la Segona República. Jo crec que cal un estudi multidisciplinar de l'any 1930. L'any 1930 apareix aquest llibre, Missió de la Universitat. És un temps pel reformisme, és un temps on Marañón, Ortega, Unamuno, tots aquests escriptors estan intentant pensar, també molts catalans, què es pot fer amb Espanya, com podem sortir de la dictadura i com podem moldejar el món nou o el món democràtic. No? Això té un pròleg de Jacobo Muñoz. Jo el que faré serà anar glossant textos que vaig llegir de Missió de la Universitat i que em sembla que tenen molta actualitat. Diu, 1930, Ortega ciñe su propuesta de reforma universitaria al caso español, aunque no deja de llamar la atención sobre el carácter general de la crisis. Jo crec que estem en un moment de crisi, que aquesta crisi la mirem des d'un punt de vista molt provincià. Jo crec que la crisi que patim ara del món universitari, del món educatiu en general, i aquesta desorientació sobre el paper de les tecnologies i especialment dels mitjans de comunicació virtuals a internet, jo crec que és un problema global. I que, no, que quan s'estudien o hi ha neguits a la premsa, aquests problemes es veuen d'una manera molt provinciana i crec que s'han d'estudiar d'una manera global com passen a tot el món. D'això no era conscient Ortega, vull dir que la crisi de la universitat i del sistema educatiu era una crisi global, una crisi europea, una crisi d'Occident i no una crisi espanyola. Jo crec que és la primera idea valuosa d'Ortega. Diu, es más, con gesto inesperado, al menos para algunos de sus lectores, escribe, la universidad alemana es como institución una cosa deplorable. I això ho diu el 1930, diu que la universitat alemanya és deplorable. Vull dir, quina valentia, no? Vull dir, calia, és a dir, un senyor que exerceix a Madrid diu que el que hi ha a Alemanya és deplorable i es permet el luxe de fer una crítica del que hi havia a Alemanya, que era, fins i tot i durant els anys de la Primera Guerra Mundial, era el més, no? És a dir, la Junta d'Ampliació d'Estudis no donava una beca per anar a l'estranger si no anaven a Alemanya. Aquí venim parlant de Creixells, Creixells va estar a Alemanya, és a dir, bàsicament era el punt d'arribada de tots els pensionats que anaven a l'estranger des de la península ibèrica. Diu Ortega, citat per Jacobo Muñoz, deia Ortega, hoy más que nunca el exceso mismo de riqueza cultural y técnica amenaza con convertirse en una catástrofe para la humanidad porque a cada nueva generación le es más difícil o imposible absorberla. Quines coses que deia, no? Que actual. Jo parlava, el meu millor amic és un, que vaig conèixer a les aules del meu professor de física de l'Alzina, que està aquí mateix, el meu millor amic, Carlos. Nosaltres parlàvem, eren nens molt friquis, no? I tenien moltes inquietuds intel·lectuals. El meu millor amic, que és científic, em deia l'altre dia, per primera vegada a la història, l'evolució no és capaç d'integrar els avenços tecnològics. Per primera vegada en la història, si un inventa la roda, és important, però no li rebenta el cervell, per entendre'ns, ni la societat rebenta. Per primera vegada és possible que els canvis siguin tan ràpids i tinguin tantes implicacions, fins i tot fisiològiques, que l'home hagi entrat, l'home i la dona, vull dir, la humanitat, hagi entrat en una mena de cursa anaeròbica on li costa tenir el timing necessari per anar copsant què està passant i fer un discurs de reacció davant del que està passant. No? És tan fort i va tan ràpid que no hi ha discurs. Això passava als anys 30 també. El temps semblava que s'accelerava, és un temps que tothom deia que comptaven masses joves, que tot
tot havia envellit molt de pressa, no? Diu Jacobo Muñoz, que deia Ortega, també. Ortega asigna a la universitat la tarea de allegar a l'hombre medio, haciendo así de él un hombre culto, el sistema de ideas vivas que cada tiempo posee, el sistema completo, integral y claramente estructurado de las ideas desde las cuales el tiempo vive. Hi ha dues coses que interessen molt a Ortega. Un, el hombre medio, és un concepte fonamental, i l'altre, el per què de la universitat. Ell creu que als anys 30 la universitat ha perdut el nord, ha perdut ell amb la seva enveja cap a la universitat medieval, és que la universitat medieval sabia on anava, sabia què volia. Que aquell objectiu estigués bé o malament és una altra història, però hi havia un objectiu, d'acord? Ell creu que la universitat, per això diu que la universitat alemanya és deplorable, diu que la universitat alemanya té pèssims professors i que és molt científica, molt tecnològica, que està descuidant la cultura general de l'home mitjà, que està descuidant la divulgació, que està creant una societat inculta, que està creant dos estaments, un estament civilitzat o tecnològicament avançat i després una massa que no sap res, que no sap ben bé on va, no? Si jo llenço la pregunta, on va la universitat actual? On va? S'està autofagocitant, autodestruint, hi ha gent que ja parla d'universitat, d'Uber, dels taxistes. O sigui, allà hi ha uns senyors a temps parcial, ens hi donen quatre xavos, fan tota la feina bruta, com els del Globo, no? Un profe d'universitat és un dels ciclistes del Globo, no tenen dret a res, això és un desastre, vull dir, la universitat va al desastre, va al desastre. Ja no vol homes mitjans cultes, vol consumidors. El sistema educatiu actual, el sistema universitari, va cap a gent que no mani. Ortega creu que la universitat és el lloc on s'aprèn a manar. És molt fort, això. És d'aquelles coses, no?, que d'Ortega diem ai, no? Això d'aprendre a manar és molt... Però és que aquí, el nostre sistema educatiu ensenya a obeir i a consumir. Aquest és el resultat que estem obtenint. No sabem on va la universitat. L'hem de reconstruir, diguem, els objectius de la universitat. Ortega y Gasset diu una cosa molt interessant. Diu que els centres de recerca han de sortir de la universitat. Diu que la universitat s'ha de nodrir dels resultats de la recerca, però que la recerca ha d'estar fora. Diu que els professors han de fer de professors i que els científics, que són pocs, que són els que tenen una vocació especial, han d'estar fora de la universitat fent recerca. Quants centres de recerca amb personal estable tenim aquí? En humanitats, jo no conec el cas científic, però el cas de les humanitats és un absolut i complet desastre. Jo quan vaig voler fer un contracte d'investigació europeu i me'n vaig anar a conèixer instal·lacions d'Aix-en-Provence amb un historiador que es diu Paul Aubert, vaig entrar al web i hi havia allà un viver d'equips d'investigació sobre nacionalitats del sud d'Europa i era un edifici sencer. És un edifici sencer dedicat al futbol a Sèrbia. Un senyor es dedicava al futbol a Sèrbia, un altre senyor es dedicava a Catalunya, un altre senyor es dedicava a Euskadi, un altre senyor es dedicava a literatura portuguesa, un altre senyor es dedicava a avantguarda madrilenya, Paul Aubert es dedicava a dreta espanyola. Clar, així sí. Clar, l'única manera seria crear un altre institut d'estudis catalans, amb personal estable, amb recursos estables, i que sapigués on va, que sapigués on va. Evidentment, on hem d'anar? Doncs a crear que l'home mitjà tingui cultura, que és el que estem descuidant ara. Més coses que deia, em feu fora, eh? Vull dir, quan sigui el time, diem, jo tinc tendència... Diu Jacobo Muñoz, que deia Ortega, deia, nada tiene pues de extraño que Ortega terminara elevando a la universidad a la condición de poder espiritual, llamado a refinar críticamente el grosero ejercicio hegemónico de la prensa, que venía a alcanzar proporciones inquietantes en su época. Repeteixo. La universidad, elevar a la universidad a la condición de poder espiritual, llamado a refinar críticamente el grosero ejercicio hegemónico de la prensa. O sea, la universidad ha de corregir el Twitter. És això. És això. I fixeu-vos que la premsa dels anys 30, que era fabulosa, per cert, allà tens el Sol, allà tens la Publi, la Veu de Catalunya, una cosa irrepetible, doncs Ortega deia que això no era suficient i que la universitat havia de corregir, diguem, aquesta xabacaneria, aquesta ramploneria dels tòpics de la premsa. Jo crec que ha de fer ara mateix el mateix amb la idea que aquests mitjans virtuals no paren de donar
videus cretins, eslògans estúpids, i estan, diguem, controlant la situació. Jo soc professor de secundària i em preocupa molt perquè quan fas un projecte sobre política o partits polítics o parles que Galdós era republicà i Pere de Carlí, els nens comencen a cridar «Viva Vox! Viva Abascal!». Per què? Perquè ens estan guanyant al Facebook, a Twitter i a Instagram. I això s'ha de reaccionar d'alguna manera i s'ha de reaccionar des del sistema educatiu. El dia 4 de dijous ve un escriptor jueu a parlar de l'Holocaust a les aules de l'ESO. Això és el que cal fer. Cal compensar la idiotització massiva que és en el que s'està convertint la internet. No? De la societat del coneixement estem acabant amb una societat que està fent trontollar una mica les democràcies. No? Però tot això, fixeu-vos que estic fent allò que no ha de fer un historiador, que és agafar un text de 1930 i portar-lo a coses actuals. Això no s'ha de fer. No? Aviso, això és trampa. D'acord? No em feu cas. Diu... Desertizada y vaciada en su sentido último, invertebrada, la cultura dejaba el terreno, todo el terreno, a la civilización. Això és el que acabes de dir tu. Aquesta tecnologia desertitzada, inhumana, això no és casualitat que els mitjans estiguin donant aquesta imatge de la tecnologia. Perquè això invita a no pensar. Això invita a acceptar el que hi ha, encara que sigui inhumà, encara que no tingui cap relació amb la nostra vida, encara que sigui aturable. Ens estan dient que és imparable, ho estan naturalitzant. Llavors el que cal és reaccionar, pensar i fer i mirar de com introduïm aquest aturador de la desertització, de la civilització purament tècnica, mal entesa, des de les aules de la universitat. No? Ho diu Ortega, diu... La física y su modo mental es una de las grandes ruedas íntimas del alma humana contemporánea. No está mal. En ella desembocan 4 siglos de entrenamiento intelectivo y su doctrina está mezclada con todas las demás cosas esenciales del hombre vigente, con su idea de Dios y de la sociedad, de la materia y de lo que no es materia. Puede uno ignorarla, sin que esta ignorancia implique ignominia ni desdoro ni aún defecto. Al ciudadà mitjà, el hombre medio, pot no ser especialista, pot no ser científic. El que ha de ser és ciutadà, i ciutadà culta. Això és el que està dient Ortega. Puede uno ignorarla sin que esta ignorancia implique ignominia ni desdoro ni a un defecto, a saber cuando se es un humilde pastor en los pueblos serranos o un labrantín adscrito a la gleba o un obrero manual esclavizado por la máquina. Pero el señor que dice ser médico o magistrado o general o filósofo o político, que no es, es decir, que pertenece a la clase directora de la sociedad, si ignora lo que es hoy el cosmos físico para el hombre europeo, es un perfecto bárbaro, por mucho que sepa de sus leyes o de sus mejunjes o de sus santos padres. Es decir, está dient que las personas que han de dirigir la societat, que han de ser notaris, advocats, polítics, han de tenir cultura bàsica, han de saber què es mou al món culturalment, encara que no siguin especialistes. Acabo de llegir ara al bar que probablement el president d'Ucraïna serà un pallasso. Les societats estan confiant més en còmics de la tele que en polítics oficialistes o gent que se suposa que ha de tenir una trajectòria. I això no és perquè sí, això no és perquè sí. Això aquí, vull dir, hi ha una crisi de lideratge europea, no? Diu Ortega, aquestes frases, no? Tant d'Ortega, així tan rotundes, no? Vull dir, que les va polir. L'Ortega... Això ho podríem parlar després. L'Ortega vell no és l'Ortega jove. L'Ortega jove és molt més, com ho diria, més varonil, diria Ortega. No? Té unes frases campanudes molt, és més incisiu. L'Ortega madur és més escèptic, més desenganyat, ja no fa frases tan campanudes, no? ja ha passat pels sedars dels anys i de les desgràcies. Una d'aquestes frases campanudes diu: «No hay remedio. Para andar con acierto en la selva de la vida, hay que ser culto, hay que conocer su topografía, sus rutas o métodos. Es decir, hay que tener una idea del espacio y del tiempo en que se vive, una cultura actual. Ahora bien, esa cultura o se recibe o se inventa». Que fort. O fem la cultura o la rebem d'algun lloc. El que no pot ser és el no res, que no n'hi hagi de cultura. Ja per acabar, llegiré un altre tros i parlarem amb en Joan, no? Que sap bastant més. Diu: «La cultura, pues, hace con la ciencia lo mismo que hacía la profesión. Espuma de aquella lo vitalmente necesario para interpretar nuestra existencia.
Hay pedazos enteros de la ciencia que no son cultura, sino pura técnica científica. Viceversa, la cultura necesita, por fuerza, quiérase o no, poseer una idea completa del mundo y del hombre. No les ha dado detenerse, como la ciencia, allí donde los métodos del absoluto rigor teórico casualmente terminan. La vida no puede esperar a que las ciencias expliquen científicamente el universo. No se puede vivir ad calendas grecas. El atributo más esencial de la existencia es su perentoriedad. La vida es siempre urgente. S'està parlant de substituir els professors per robots. No, el professor és el que accelera l'evolució de la societat. Si no hi ha professor, tenim dues velocitats, una tecnologia inhumana i massa, no home. Jo crec que Ortega volia dir una mica això. Jo he acabat, he parlat massa, jo us vull presentar el Joan, que a més de ser un tio estupendo, és musicòleg, és filòsof, ets noucentista. Tens una cultura vària, tens una cultura extensa, és molt especialista en el pensament de Francesc Pujols, que fa molt per divulgar amb conferències, amb edicions. Jo m'acabo de llegir, no fa ni 15 dies, la seva antologia d'escrits sobre els arts i els artistes, que va publicar a Vilafranca, no? Si no recordo malament. És estupenda, és una cosa absolutament necessària, que jo crec que els catalans hauríem de portar aquí sobre el front, no? com Don Quijote portava les cartes de que admirava, no? I sense donar-nos més de llauna, us presento en Joan Cuscó, que ja parlarà i ja es posarà més amb la meditació de la tècnica i res, després obrirem un debat. Moltes gràcies. Bueno, ho poses difícil, no? Perquè has obert molts temes i molts fronts i és complicat ara que ens organitzem una miqueta jo. Amb el que heu dit, la primera idea és evident, sóc un intrus, no? Perquè Ortega no és el meu tema, sí que l'he anat llegint, sí que l'he repassat durant molts anys, però no és el meu tema perquè tinc una contradicció potser com la que tinc amb l'Ors, no? Que de vegades la balança és positiva i a vegades és molt negativa. I per tant, això és bo amb un autor perquè no t'hi cases, però també és difícil per arribar-hi a entrar de fons, no? I per tant és complicat entrar-hi. En tot cas sí que sóc un intrus en aquest sentit i he vingut a aprendre, que suposo que és el que faré al final de la jornada, i per tant aprendrem moltes coses. Perquè segurament estem en una contradicció bàsica, perquè sí que hi ha la tecnologia, no? T'ho citat tu són. És evident que hi ha una tecnologia que és molt fàcil, no? Per exemple, la música, no? La música és una tecnologia de la memòria i la música és una tecnologia de les emocions. No hi hauria memòria humana sense música, no hi hauria emocions sense música. És el més clar, l'Odissea es havia de cantar sencera, de dalt a baix. No es podia escriure ni llegir. I només es podia cantar si estava suportada per la música. Si no, era impossible que un recordés tota aquella memòria que venia de tan lluny. Per tant, la música, que a vegades no sabem per què existeix, no? Per què existeix, doncs segurament un dels elements pels quals existeix és perquè és una tecnologia de la memòria humana i una tecnologia de les emocions. I això, evidentment, porta en debats actuals sobre la intel·ligència artificial que hem vist últimament i que Ortega diu alguna cosa a la meditació de la tècnica i, per tant, hi tornarem. Però, en tot cas, és evident que les emocions, no? On estan les emocions? Doncs les emocions no estan enlloc. Les emocions no són res, no són absolutament res, no estan enlloc, però en realitat existeixen. On existeixen les emocions, no? I aquí és un gran problema i per tant es considera la música és l'art més emocional de totes, això ho sabia Plató, però a més s'ha corroborat avui en dia que és la que emociona més de totes les arts. Per això era tan perillosa durant tants segles i segles, perquè la música era concupiscent, és a dir, generava passions desenfrenades, podia desorganitzar, podia, per tant, era sempre vista com l'art més perillosa. En canvi, les arts de la vista, no? Les arts visuals sempre són més estables, més quietes i, per tant, generen més consens, més civilitat. I no desfermen tant la nostra inconsciència, el nostre inconscient, allò que portem amagat. I, per tant, té sempre aquest valor tràgic en aquest sentit. Però, evidentment, és una tecnologia de les emocions i una tecnologia de la memòria i ho estem descobrint i ho estem treballant avui en dia moltes malalties. Per exemple, els tortamuts, l'única manera que tenen per arribar a parlar bé és a través de cantar.
la música els hi permet parlar bé i deixar de ser tartamuts. Deixar de ser tartamut vol dir organitzar bé el pensament. Organitzar bé el pensament vol dir organitzar bé les emocions, per exemple. I, per tant, és un d'aquells camins que s'estan treballant i que hi ha molts elements en què aquesta tecnologia, per entès, no? Entès el llenguatge com a tecnologia, ens permet coses sense les quals, evidentment, no seríem humans. Si estem avui aquí segurament és perquè pensem que la tecnologia i l'humanisme hi ha alguna cosa que s'ha trencat. Hi ha alguna frontera que s'ha trencat i potser és la universitat o potser és... No sé on estem. Intentarem saber per què, no? perquè hi ha una separació tan gran, una dislocació entre aquests elements, no? Ja que estem aquí, és evident que la tècnica forma part de la cultura, en Prat de la Riba, no? Ho has dit tu. Prat de la Riba tenia molt clar amb el noucentisme, evidentment fer una acadèmia, com és el cas, però ell deia que el que havia de fer el país eren carreteres, un desenvolupament tecnològic, estaven molt malament les infraestructures, policia, ordre públic, escoles, biblioteques i un telèfon a cada poble. Un telèfon. Cada poble necessitava un telèfon. I, evidentment, aquest era la tecnologia, circular, informació, comunicació. Té molt clar el projecte. Hi ha unes institucions, però hi ha uns elements clars. Circulació, diàleg, conveni, informació i comunicació. I comunicació adelantada. Un telèfon a cada poble, no? És a dir, un telèfon, no? I això que ens sembla a nosaltres potser tan normal, abans és difícil, el consens era molt complicat. Tu has dit una biblioteca, al meu poble hi havia d'haver la primera biblioteca de la Mancomunitat l'any 17, doncs no es va fer, perquè els veïns es van oposar que es fes una biblioteca perquè podia generar tumults. I quin tipus de gent anava a les biblioteques? I evidentment, i no parlem d'un poble petit, no? Però en tot cas això era un problema, un conflicte que el llegeixes. Una biblioteca no era vista com una cosa, era vista com una cosa estranya, que podia reunir gent estranya, els artistes són estranys, els que pensen són estranys, i per tant no es veia tan bé, no era tan fàcil, i no es va fer la biblioteca. I no es fa fins a l'any 32, o sigui que de l'any 17 a l'any 32. No? I ens, Prat de la Riba, telèfon, carrera, no sé què, però... No és tan fàcil, no? No és... Exactament, no és tan fàcil l'element aquest, i evidentment ells tenien clar com creixer ells, no? Que hi havia un problema que estava sorgint, que era aquesta desconnexió, no? Creixer ells té un article molt bonic que és sobre l'avió. No diu, si ara comencem a viatjar amb avió, com això transforma la nostra mirada, la nostra relació, com passarà el temps a partir d'ara, no? I això és un problema que ell es planteja en un article molt bonic, que sembla que no digui res, no? Que parli d'avions. Doncs sí, la tecnologia té un impacte més enllà de... És com el telèfon, eh? Té un impacte més enllà de senzillament ser una eina de comunicació, senzillament ser una eina tecnològica, senzillament ser un instrument, no? Ens passa com la música o el llenguatge, que són un tipus de tecnologies segurament que ja no considerem tecnologies, i altres tecnologies que són artificials, per dir-ho així, encara les considerem potser més com un objecte que no pas com un element que forma part de la subjectivitat, de la construcció, d'això que demanava una miqueta Ortega, perquè Ortega és un modern empedreït i per tant tot el projecte d'Ortega és un projecte de modernitat, que la postmodernitat evidentment hi xoca absolutament, però en tot cas ell és un gran defensor dels projectes moderns. Tot el que expliquem i tot el que llegim és un pensador que pensa en la modernitat. I per tant, a mi el primer, no, venien, quan tu anaves parlant, no, anaven venint coses d'aquestes, què passa, no? I són punts ja molt, molt importants que pensava que havíem de tenir en compte a l'hora de parlar d'Ortega i de parlar de la tècnica, la tecnologia i dels diàlegs, perquè penso que si estem aquí segurament és pel divorci entre una banda i l'altra, no? Les dues cultures que s'han parlat, no? I que el 59 ja es nou en... ja parla i que apareixen, no? Imagineu, fins al 59 no teoritzem que ens havíem anat dividint, no? I el problema és la modernitat. La modernitat és el renaixement, no? El renaixement neix la ciència moderna, és evident, neix una posició diferent del món, que no triomfa, eh? Ells fan veure que la ciència ja avança, però la ciència moderna no comença a avançar amb ells, triga encara un temps a avançar, però bueno, en tot cas, considerem que sí, que avança. I la ciència és una, i la matemàtica és una, i la tecnologia... avança amb ella, no? En canvi, a partir de la modernitat,
La modernitat la situo en origen al Renaixement, tot i que, evidentment, el pas important és el barroc i el 18 després, però el concepte de l'home i el concepte d'entendre és renaixentista. Què passa amb les arts i les humanitats a partir de la modernitat? I Ortega pateix aquest defecte. Quants ismes hem tingut dins la filosofia i dins l'art? Modernisme, noucentisme, avantguardisme, dadaisme, fabisme, existencialisme, historicisme, vitalisme, tots els que passa Ortega durant molts anys de la seva carrera, no? Les humanitats es van disgregant absolutament durant tota la modernitat. I com més ens acostem a finals de la modernitat, és a dir, finals del XIX, més corren, menys duren els moviments i menys duren les... ser modern, no? Què vol dir ser modern? En ciència és molt fàcil, què vol dir ser modern? No? Perquè avança un ritme tecnològic i matemàtic molt clar. En humanitats s'avança disgregant, molt ràpid, però disgregant. No? I l'impressionisme doncs nega l'expressionisme i el fabisme un nega l'altre i, per tant, hi ha un mare magnum de moviments cada vegada més curts, difícilment assumibles quan ens hi acostem, per nosaltres i per ells. No? Difícilment assumibles per ells i per nosaltres. La modernitat té una gran preocupació pel progrés i una gran preocupació pel temps, però en el cas de les humanitats aquest progrés i aquest temps s'accelera fins que arribem precisament on ens porta ara, no? Les avantguardes. No? La modernitat, per això Ortega és molt modern, es pregunta pel jo, no? Què sóc jo? Es mira al mirall, qui sóc jo, què puc saber, què veig del món, què puc veure, miro tres miralls, no? Velázquez, i vaig avançant en aquest camí fins que arribem a Freud i llavors ja no sóc jo el que em veig, sinó el problema és que hi ha dintre meu, on està la meva voluntat, on està el meu inconscient, què és l'inconscient, per què necessito fer art, per què necessito conèixer, per què necessito construir la meva subjectivitat o construir la meva cultura, no? Tu has dit construir, té clar ell, per què necessito construir. I finalment arribem a les avantguardes, ja no mirem el present, estem mirant el futur. El futur és com serem quan m'hagi fet el meu manifest. Com serem, i és on estem ara. Nosaltres encara estem com serem. No? S'inventa el vídeo i el vídeo revolucionarà el videoart. El videoart al final no ha sigut res revolucionari, però el vídeo ve de revolucionar. Internet ens farà més lliures. Bé, encara ho estem esperant. No, ja estem visquent en unes mirades de què hi haurà, i no ho sabem què hi haurà. No ho tenim gens clar què hi haurà, però en canvi som crèduls, som molt crèduls. No? I la tecnologia és molt llaminera i ens fa fer crèduls. I per tant, una banda, ens hem fragmentat les humanitats de tal manera que difícilment entenem què ha passat durant 100 anys, els últims 100 anys, no? Què ha passat els últims 100 anys de l'art, ningú entén què passa amb l'art, ningú hi entén, i en canvi, o la filosofia s'ha tancat, no? El que he fet és anar-se'n a l'acadèmia, vaig a fer filosofia lingüística, vaig a discutir sobre el llenguatge, com és el llenguatge, una cosa que no entén ningú, que ningú necessita i que ningú vol saber. I faig una cosa, o faig història, que és el que faig a batxillerat, i per això als alumnes no els interessa la filosofia. Perquè la història de la filosofia la veuen com que en va dir això, i un va dir allò, l'altre, i qui tenia raó, ningú, no? I t'ho diuen així. Jo no he estat mai a secundària, però els professors que hi estan t'expliquen, no? Que el problema és, clar, explicar la història de la filosofia per ells és com si els expliques una història, bueno, per què m'ho haig d'aprendre, no? No els ensenyes a pensar, que possiblement seria el gran repte, no? En canvi, els ensenyem una història que és com fugir del ciutadà i acostar-nos a l'acadèmia, no? I la universitat es dedica a fer una filosofia lingüística que està molt lluny de la realitat i que no diu res, que no diu res, que es dedica a fer lògica, que va molt bé per fer ordinadors, però que va molt malament per entendre el problema que tenim. No? I per tant, això per mi és un repte que Ortega planteja, i que ell, per ell encara no és un repte perquè és molt modern, ell veu problemes en el seu repte. No? Ell el que fa és constatar que si la universitat no és com ell voldria, segurament això generarà un conflicte en el seu programa modern, que és construir una identitat, que és construir una cultura, que és construir un estat espanyol que ell diu no existeix, però s'ha de construir. Per tant, per construir necessitem homes lliures, que és el que va fer la modernitat, creure en l'home lliure. Evidentment, això li genera un conflicte
i per això li genera una mirada determinada sobre aquests elements, no? I la tecnologia se'ns ha escapat, no? Se'ns ha escapat en el sentit de que hi creiem incrèdulament, no? Fa poc llegia, no, que aviat els mòbils ens passaran olors. Bueno, escolti, no sé si passaran olors als mòbils, oi? Però això omple pàgines i ens fa passar el temps d'una manera, no? Bé, no sé si cal que facin, no sé si cal que passin olors, no? És evident que la comunicació visual, oral, transmet moltes coses que el mòbil no pot transmetre de cap manera, i per això els pares es barallen els grups de WhatsApp perquè es pensen que tothom insulta tothom, no? I és un problema els grups de WhatsApp dels pares als instituts, perquè la gent es baralla. Es baralla perquè no hi ha el to de veu, perquè no hi ha la cara, perquè no pots fer ironia, perquè evidentment parles en quatre paraules, i això és un problema, i és un problema que l'educació tindrà i que es comença a detectar, no? Que és els joves, no? Els joves de la pantalla multifuncional tenen moltes més memòries que nosaltres, però són memòries molt curtes. Però poden fer diverses coses alhora, cosa que nosaltres no podem fer. I Ortega tampoc podia fer, no? I molt menys que nosaltres. Però fan coses alhora i tenen memòries molt curtes, que nosaltres no tenim. Però tenen un problema, que és que l'educació no els hi transmet les memòries a llarg plaç. I per tant, segurament el problema d'aquí 7, 8, 10 anys és una generació que serà incapaç de llegir Kant, perquè no aguantarà un llibre de la llargada de Kant. Perdona, però el problema serà que no entendran la llista de la compra. Sí, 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 sí. Això ja no ho entenen a vegades, no? Però vull dir, no, no el problema entén... de cara a l'educació, no, eh? No entenen la vaca cega, sí, sí. Per entendre'ns. Sí, ara sí. No entenen tres línies. Sí. No, no, el problema no serà Kant. El problema serà el... No entendran un programa electoral. Mm-hmm. Això és el problema. No entendran el seu contracte que han de firmar. Aquest és el problema. Això ja no ho entenen. No, jo ho dic en el sentit de l'acadèmia, per això em dirigia. A l'acadèmia el problema serà que tot això que estem fent no ho podran fer. És a dir, no es podrà fer ni tan sols el model que estem venent, no? Però és un altre problema, socialment, evidentment, hi ha un problema greu. La gent no sap llegir. La gent no sap llegir vol dir que la gent llegeix el diari, els que llegeixen el diari, i són incapaços de fer-te una síntesi de què han llegit. Se'n van al cinema i et diuen... els efectes especials eren molt bonics. Dius, la pel·lícula de què anava? Ui, m'ha impactat molt. Bueno, i de què anava? I no t'ho saben explicar. La gent que va fer, la gent que té por a la selectivitat és el comentari de text, perquè no saben entendre un text o no saben entendre una pel·lícula. I aquest problema d'extracció és diferent, però també té a veure amb la tecnologia, que és quan un nen petit agafa un mòbil que està molt callat i menja molt ràpid i no diu res abans de parlar. Perquè quan té 16 anys té un problema d'abstracció, perquè no ha après a distingir ficció de realitat. I tenen problemes d'abstracció. La canalla, que abans de parlar ja tenen un mòbil que els explica coses. I això no ho tenim en compte. Llavors aquí hi ha un moment en què es deshumanitza. I hauríem de tenir en compte què passa, no? És a dir, tenim una credulitat amb la tecnologia absoluta, però per altra banda la credulitat ens fa ser acrítics absolutament, no? I dius, potser hauríem de ser tots plegats, però també corre molt. Per tant, la tecnologia li passa com els ismes, com l'art, no? Corre molt i no l'atrapem. Ens costa molt arribar a atrapar-la. I és molt difícil, no? I la universitat té un problema. La universitat genera molts mèrits investigadors per gent que es dedica a ensenyar. Però exigeix un tou de mèrits investigadors i quasi cap de docent. I aleshores dius, no té sentit exigir mèrits investigadors a una persona que es dedicarà a docència. I en canvi fer docència no suma, resta. No? Estem com en una època difícil, jo diria que per això, jo volia començar per aquí, he començat per l'altre perquè tu m'has incitat a dir en totes coses que no volia dir, però bueno, en tot cas ja, dites, ja està bé. Volia començar, si estem aquí segurament és perquè hi ha aquesta desconnexió, no? aquest element en què la tecnologia i les humanitats, les ciències, les humanitats clàssicament, es desencaixen, però jo penso que també es desencaixen les humanitats de la societat i per tant que és un problema que no és només d'una cara sinó que té diverses cares, no? Ara hi ha una exposició a la Nau Gaudí de Mataró, no? Del, com es diu? No es diu Subirats, és un home que no ha exposat mai Subirana, no, l'haig d'anar a veure, la vull veure, que té 80 anys, ell ha pintat tota la vida. I durant tota la vida s'ha dedicat, ell ha viscut altres coses, això li ha donat llibertat absoluta, ha pintat en tots els estils del segle XIX i XX. Possiblement, no, per tornar a recuperar què collons ha passat.
durant 150 anys, hem de tornar-hi perquè no els hem viscut, no els coneixem. I els artistes actuals potser mirem molt endavant i potser el que hauríem de fer és saber què es pot assumir, què no i com es pot fer. No? I això és un, potser és la discussió de si estem a la modernitat o estem a la postmodernitat. No? Jo penso que estem, com diria Bauman, dic Bauman perquè m'agrada la paraula, no és l'únic, però Bauman diu estem una modernitat desordenada. I realment estem una modernitat desordenada, més que una postmodernitat. Perquè de fet tots els valors, i després intentaré veure amb la intel·ligència artificial, són valors de la modernitat. L'objecte, la creació, la manera de parlar, és una parlera moderna, no és postmoderna, que voldria dir fugir de la modernitat. Per tant, el projecte d'Ortega en aquest sentit segurament té encara alguna lectura perquè estem a la modernitat desordenada, que en diria jo, perquè si el nihilisme és la postmodernitat, el nihilisme ja hi era la modernitat. No? Des de Jacobi, Jean Paul i després Nietzsche. El nihilisme ja hi ha sigut. El nihilisme, des de que neix la modernitat, l'acompanya, no? Constantment, fins que arriba a l'extrem de que la gent se suïcida. No? És a dir, el nihilista se suïcida, evidentment, perquè és un nihilista, però el nihilisme hi ha sempre la modernitat. El problema és si mana el nihilisme o si mana la capacitat d'ordenar, que és el que volia Ortega, no? Una capacitat d'ordenar, d'organitzar i de construir una identitat. No? Segurament la tecnologia el que ha fet és que tinguem uns jocs molt plurals avui en dia i això és un conflicte individual d'identitat i col·lectiu, no? Perquè el jo se'ns ha com diluït, no? Se'ns ha diluït en mil, no? Tinc un jo als chats, tinc un altre jo al Facebook, el Facebook genera un jo meu que és fals, els selfies són un meu jo que també és fals perquè no sóc jo, però faig veure que sóc els meus selfies, Instagram, no? I per tant el jo es multiplica d'una manera abismal, no? I per tant segurament hi ha una degradació que evidentment això no havia pogut preveure Ortega de cap manera, no? Però en tot cas sí que volia citar Ortega evidentment, però jo hi ha dos pensadors també que un la citat ell abans, no? Nicole té un llibre magnífic dedicat al problema de la tècnica. Per mi Nicole és el millor filòsof del segle XX, no és Ortega. Per mi el filòsof que fa una obra realment filosòfica de zero fins a la metafísica, de la psicologia, la metafísica ben feta i la fa dues vegades perquè la reescriu tota, és Nicole. Després a darrere pot ver Ferrater Mori, pot ver Ortega. Nicole diu que els tres filòsofs del principi del segle XX són Ors, Unamuno, Santayana i Ortega. Dirà Santayana fa en anglès, el trec. Dels altres tres el millor és Ortega, tot i que no m'agrada. No, això és la valoració de Nicole. No li agrada perquè és poc filosòfic, però diràs el més filosòfic de tots. Per tant, quin és el millor no ho sé, però en tot cas sí que és evident que Nicole ha fet una obra, fa una obra, una construcció de dalt a baix. I jo diria que és l'únic sistemàtic, l'únic filòsof sistemàtic que hi ha a la península ibèrica, cultura catalana, castellana, depèn, diem mexicana, diem-li que vulguem. I amb repercussió internacional i encara avui en dia en repercussió a tot el món. Per tant, jo diria que és l'únic, inclús més que Ferrater Mori, acabat estant. Ferrater Mori és com un fracàs constant per ell mateix, no vol ser, vol ser novel·lista, no se'n surt, després vol fer cine, tampoc. És a dir, Ferrater Mori no acaba, s'integra tots els diferents moviments, fa com Ortega, es mou l'historicisme, es mou amb els moviments, la filosofia del llenguatge, no acaba d'entrar en cap. Fa una cosa magnífica, que és el diccionari, que és una cosa brutal de fer-la a l'època que la va fer, no? Però té un problema de coherència. En canvi, Nicole sí, que es llevava a les 6 del matí o a les 5 i treballava tot el dia i va fer una obra. Per tant, aquí discutiríem. Però, evidentment, Ortega, segurament, dels que diríem l'Escola de Madrid seria el més destacat, tot i que García Morante té punts i Gaos també té bastants punts. Un Amuno és diferent i, evidentment, Ors queda... En això estem d'acord. Ors, filosòficament, no... És conscient que és un gran crític d'art i és un gran crític d'art, fa moltes coses també, però segurament no és un filòsof sistemàtic, eh? Tot i que el secret de la filosofia està molt bé. Està molt bé. Però aquí es queda, no? Però en això ens discutiríem. I en tot cas, Nicole, el que diu d'Ortega, jo penso que sí, que és un problema d'Ortega, que el té Ortega i que només el diu Nicole, el diu Gauss, que va ser deixeble seu, i el diuen molts dels estudiosos que han tingut, Ortega tenia un problema de que era massa impulsiu, segurament. No? I per tant, allò que ell exigia, allò que ell demana, el seu estil ho és també, allò que ell demana a la universitat, ell no ho fa. No, no fa aquesta sistematització, finalment, que li podria haver permès fer una obra filosòfica completa. I allò que has dit que els últims anys
és escèptic, jo penso que evidentment deu ser escèptic pel context, perquè és evident que, tot i que hi ha coses que no s'han estudiat, perquè signa un manifest a favor de la República i la setmana següent se'n va a l'estranger i repudia la República. Hi ha moltes coses que encara s'haurien d'investigar, no? Jo no les conec prou. Però més que l'aspecte ideològic, en l'aspecte filosòfic, jo penso que si ell intenta que la Primera Guerra no l'afecti, és a dir, ell fa com un salt endavant fent veure que la Primera Guerra Mundial no afecta l'humanisme, per tant no afecta el seu projecte modern de construir una societat, de construir individus lliures. Ell diu, no, la guerra s'acabarà i vindrà, no? I això sí que ho té la Primera Guerra Mundial ja. Per tant, fa com una jugada per dir, jo no vull deixar-me emportar pel pessimisme, jo vull continuar, jo crec en aquesta capacitat, no? Però és evident que les últimes obres no les publica, les que ell diu que seran les definitives de filosofia, i en bona mesura, i Gauss jo penso que té raó en això, no les publica perquè se'n dona compte que s'ha equivocat. És a dir, s'ha equivocat quan diu jo ja sabia el que va dir Heidegger, jo aniré més enllà que l'historicisme de Dilthey. I després diu l'historicisme segurament és més important que el vitalisme, però no ho publica, però els manuscrits els deixa, no? Se'n dona compte segurament que era massa brandat pensant que ell podia anar més amunt. Nicole ho diu, Nicole valora positivament coses, i ha dit que ell considera que és el més important de l'època, però critica això, no? Supeditándose cada vez más a los intereses de la tecnología pragmática. D'Ortega diu que cada vegada està més supeditat a la circumstància, i de les humanitats i la tecnologia diu això que dic ara, que hi ha un problema, segurament perquè hi ha una desconnexió, que és que els humans estem supeditándose cada vez más a los intereses de la tecnología pragmática. La ciencia olvida su precepto constitucional, que es investigar las cosas como son. I segurament Ortega fracassa en fer aquesta ciència de saber les coses com són, i la tecnologia ens ha avançat per la dreta fent-nos veure que el pragmatisme guanya i que el que hi haurà demà és millor que el que hi ha ara. I aquest problema el planteja Nicole, i penso que és, i Ortega està al mig d'aquest problema. Ell té un gran projecte vital que no se n'en surt. I aleshores, per això queda com, jo penso que l'última època queda més escèptic també, en bona mesura per això, no? En aquest element de que no aconsegueix fer això, no? Investigar les coses en su ser mismo, que és el que volia Ortega, no? Més que no pas fer tecnologia. Després veurem els tres fragments que jo he triat d'Ortega, però jo penso que aquí Nicole l'encerta en aquest desgavell entre ciència i tecnologia i allò que Ortega no aconsegueix. I després, que segurament en parla molt, que és l'Antoni Oriol Anguera, que estava a Mèxic exiliat, que té molts llibres molt interessants, no? I ell fa als 80, es fa un estudi de Freud, jo diria que molt, quatre volums molt grans, així, de tots totxos, no? I estudia, no? I diu, el problema de la universitat és que tenim grans tècnics que no en saben res d'humanisme. I aquest és un problema que pagarem a la llarga, perquè ens estan sortint molts tècnics que són molt poc persones. I per tant estem deixant la tecnologia en mans de gent que és incapaç de tenir un sentit crític. I això és un problema. I un problema de la universitat, el problema que has plantejat tu, si això ho separem, aquí neix un problema, perquè la tècnica avança. I els tècnics es formen cada vegada millor, però no es formen millor com a persones. I aquest és un problema greu que tindrem i que patirem. No? I per tant, Ortega, si el situem en aquest context d'uns quants autors, no?, de la filosofia hispànica, que en dirien ells, no? Per tant, Nicole, Gauss, Antoni Oriol, ell, tenen una preocupació durant tot el segle XX, i diria, no?, des dels anys 30 fins als anys 90, important en aquest sentit. Una preocupació que a vegades ha quedat amagada. Sí, a vegades ha quedat amagat, que no, aquests senyors ja van pensar que aquí hi havia un conflicte i un conflicte que s'havia de tenir en compte, i segurament és el conflicte que ens porta aquí avui, no? És a dir, el conflicte és què passa? Què passa en aquest àmbit, no? Què passa en aquest element? Però hauríem de tenir-ho en compte. I evidentment, lligant amb això, Ortega té un conflicte, segurament el fet d'ell estar a la universitat, però, com tu has dit, ell es defineix per arribar a la classe mitjana, no? I aquí hi ha un problema. Ell diu, jo soy literato, ideador, teorizador y curioso de la ciencia. Lo soy de raíz. Totes aquestes coses, eh?
He llevado la filosofía al periódico, ¿no? Es lo que me interesaba a mí. Reclamo, pues, hacer una filosofía que sigue política, poética, filosófica, cordial y alegre. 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 Sí, això li diran, clar, les circumstàncies no sempre són alegres, però bueno, està bé que tu diguis, no? Per tant, ell és literato, ideador, teorizador i curioso de la ciència, es defineix ell, i una filosofia política, poètica, filosòfica, filosofia filosòfica, és una mica estrany, però queda molt bé la frase, cordial i alegre. Però és evident que fa una opció i l'opció és complicada, perquè el problema és com fas filosofia només des del diari. Filosofia de veritat. La filosofia pot ser només assaig o per poder fer un bon assaig necessites un altre treball, no? Un institut d'investigacions, no? El que potser reclamava, el que no fa. I les seves últimes obres, que en les més filosòfiques, no les publica, no? És a dir, que hi ha un Ortega que planteja problemes moltes vegades i que després ens dona sabor de boca perquè escriu magníficament, té un estil abrandat, diu moltes coses i després fa, ai, i ara què? I ara què fas, no? I això vull dir, és una mica el que passa amb el llibre, no? Amb la meditació de la tècnica, és una mica el que passa. Ell del 32 al 36 publica, pràcticament té una etapa de no producció, ja. Del 32 al 36 només publica dos volums de recull d'articles anteriors, un, si no recordo malament, dos volums d'articles, gruixuts, però hi ha articles publicats, un manual del curs sobre la crítica, les crítiques, teories crítiques, així es diu més o menys, ara no ho tinc apuntat, però és igual, i el guió del curs d'estiu, que és el curs de la meditació de la tècnica. Per tant, és un que ja pràcticament no fa res del 32 al 36, en quant a producció real, publicant. No, ja en torno a Galileo, en aquesta època. Ell explica que ja està en l'època del silenci republicà, ja s'ha distanciat de Zanya, de l'anticlericalisme, jo crec, no ho sé, si tu de memòria, em sembla que en torno a Galileo és d'aquesta època. Perquè ell ho diu, que estoy cansado ya del ruido y de la política y vuelvo a mi terreno, que és pensar, escriure. Em sembla que en torno a Galileo és el gran llibre d'aquesta època, però sí, tu de memòria. A mi em sembla que el 32-36 no, però bueno. Podria ser. En tot cas, escriu poc i dos són reculls antics i dos cursos i un, aquest, que és un guió d'un curs. Perquè el curs, finalment, van ser les publicacions al diari, que al final ell ho revisa, que no sé què, però evidentment és un tema i es nota molt que és un guió, que és un tema que no ha desenvolupat del tot, no? Tot i que ell això també ho fa, no? Jo sí que ho faig. El que no ha fet ningú, jo ho faig. No? Això ell ho deia sovint, el que no ha fet ningú, jo ho faig. I segurament no es podia imaginar l'important que hagués sigut un gran llibre sobre per què la modernitat afecta la tècnica d'aquesta manera i és on te venim, no? La modernitat, he dit, afecta dos coses importants. Ell diu tota la ciència de Galileu, això ho diu, no? I a més, estudia el Quixot poc abans. Per tant, dius, estàs meditant sobre què és la modernitat, no? Però, en canvi, no ho desenvolupa prou, però no diu que la modernitat també implica una visió diferent de la naturalesa, que és el domini de la naturalesa a través de la tècnica. I aquest segurament és el gran... Aquest seria el gran debat que hauria d'haver presentat ell. De fet, quan acaba el llibre diu, bueno, un dia deixaré que parlaré d'Orient, Occident i quines tècniques, no? Però ho deixa, allò que fa, ho deixa obert i no ho fa, però és evident que la modernitat genera tècnica, però genera una mentalitat que és perversa, no? Que és el domini de la natura a través de la tècnica i el domini de les persones, que això sí que surt una mica a la meditació sense dir-ho. Però en tot cas jo penso que ell sí que hi ha una cosa que ell havia treballat, que és dir la tècnica canviarà la manera de fer dels humans. Em sembla, mireu, avui la Federació Internacional Robòtica calcula que actualment, no, el 2016, de cada 10.000 treballadors, 74 eren robots, no? I aquesta estadística, el rànquing està a Corea. Corea té 631 robots per cada 10.000, en zones en té més, i Alemanya, que sigui quin té més Europa, en té 309. No? Per tant, hi ha un canvi, que bé, aquest si Ortega l'intueix, aquí hi haurà un canvi. El que no sé és si aquests robots han millorat la vida gaire, això no ho sé, sí que produïm més, però no sé si ens han millorat la vida molt, excessivament, i per ell sí que l'haurien d'haver millorat, no? Perquè ell considera que el robot, sobretot la major part del text, ens permetrà ser més lliures per formar-nos com a persones, no? La tècnica ens permetrà avançar molt i això ens permetrà avançar. No ho sé si això s'ha complert. Segurament aquest és un repte, no? Perquè de fet ara
la majoria d'aquests robots estan als serveis, però és que nosaltres estem treballant molt més que el que treballàvem abans. Un 20% de la nostra jornada és respondre a ells des del mòbil, des de casa, des de connectar-te, parlar de feina quan no toca, és a dir, des que estem connectats fent feines que abans no fèiem, perquè la nostra jornada s'acabava i marxàvem. I fins que no tornaves l'endemà, s'acabava. Ara vas a la gasolinera i pos la gasolina tu. No hi ha un treballador que, que ho fas tu i no et paguen. Compres entrades i te les fas tu. Te la compres tu i a sobre et cobren un tant per cent per fer-te l'entrada. La banca electrònica te la fas tu, però et cobren perquè te la facis tu. En realitat estàs fent un tou de feines, de més, és a dir, que no sé si la tècnica ens ha alliberat, com deia ell, o la tècnica ens ha esclavitzat o ens està esclavitzant o ens està precaritzant. Amb això calculaven que el Fòrum Econòmic del Treball calculava que el 2022 segurament s'haurien perdut uns 58 milions de llocs de treball per culpa de la tecnologia, s'haurien destruït, creat, és a dir, que què generem i què destruïm. La tècnica només té una part positiva o té una altra part més de volum. Fico aquesta part perquè és la que ell segurament fa més incidència quan parla de la tècnica, perquè ell, les tres frases o les quatre que jo voldria citar, perquè no allargar-me, perquè és que m'has fet anar per altres camins, que em va bé, però no he anat on t'ho volia. En tot cas, ell diu, hi ha quatre afirmacions que sí que penso que hem de tenir en compte d'Ortega. Diu, el esfuerzo para ahorrar el esfuerzo, o sigui, la tècnica què és? El esfuerzo para ahorrar el esfuerzo. Precisament, sembla que no anem per aquí, però en tot cas ell. O, dicho de otra forma, es lo que hacemos para evitar por completo o en parte los quehaceres que la circunstancia primàriament impone. No? És a dir, és com un alliberament, no? La tècnica, hem vist abans el llenguatge, hem vist, sí, segurament hi ha una part d'alliberament. Ell té clar aquesta visió, però hauríem de discutir què ha passat aquí, si realment ens hem precaritzat, si ens hem alliberat, si ens ha alliberat de la circumstància, o ens està imposant una circumstància, no? Són mòbils, no? Es treballes, has de prendre el mòbil perquè, si no, no et trobaran, no? Hi ha un altre que valora molt, no? És molt modern, no? La intel·ligència tècnica és una capacitat, diu ell, però la tècnica és l'exercici efectiu d'aquesta capacitat. La intel·ligència tècnica és una capacitat que tenim molts humans, no? Intel·ligència tècnica, aquí discutiríem què vol dir intel·ligència tècnica, perquè és un d'aquells conceptes que ell deixa anar i que després no t'explica i dius, si el vull entendre... Però això és molt modern, això. Entén, la intel·ligència tècnica, sí. És molt modern, això. Sí, sí. Però no, el concepte. No, saps? Deixa anar, però després no fa el llibre de... Més enllà del guió de les classes, fes-me... No és pragmàtic. Realment, no? Exactament. No, és impulsiu, intuïtiu. Però la tècnica és l'exercici efectiu d'aquesta capacitat, evidentment. Clar, no hi ha tècnica, ja sé un procés, però hi ha d'haver la tècnica. És evident, la pintura, si no pintes, no hi ha quadre o no. No hi ha idees, no? No hi ha memòria sense música, però clar, sense les dues coses no són com interrelacionades. Després en diu la més humanística, segurament de totes, no? Solo en una entidad donde la inteligencia funciona al servicio de una imaginación, solo en una entidad donde la inteligencia funciona al servicio de una imaginación, inteligencia al servicio de una imaginación, no técnica, la imaginación no es técnica, sino creadora de productos vitales, puede constituirse la capacidad técnica. Amplía, no, la capacitat aquesta, per tant, això és una modernitat, una creença absoluta en el subjecte del jo, capaç de crear, no? Capaç de construir amb la imaginació. Això no és nou, no? Newton va dir, on no arriba la ciència, arriba la imaginació i l'art. Einstein va dir, on no arriba la ciència, arriba la imaginació i l'art, evidentment. Necessitem, perquè si no, Einstein a més feia aquella visió dels tècnics científics, són gent que sap les fórmules. El científic de veritat és el que imagina, perquè és el que fa avançar la ciència, no? Les humanitats i les ciències, si es barallen, tenen un problema tots, segurament tots, no? Tots dos. I aquí sí que apunta, però no cita Newton, no cita... Està parlant de les èpoques, no? I no, mai acaba d'entrar a fons en els temes. Però l'última que vull citar, que també és l'última que apareix en el llibre, fixeu-vos, la màquina deja en último término a l'hombre, l'artesano. He començat parlant de la tècnica Grècia i ara arriba, la màquina deja en último término a l'hombre, a l'artesano. Ja comença malament, no? No és ja utensilio que auxilia l'hombre, sinó al revés. Ja no, aquí ja no hi ha imaginació, no hi ha projecció humanística. El hombre queda reducido a auxiliar de la màquina.
Una fábrica es hoy un artefacto independiente al que ayudan en algunos momentos unos pocos hombres, cuyo papel resulta modestísimo. No? Per tant, finalment, m'agradaria que hagués desenvolupat què passava aquí. No? És a dir, ens dona la visió moderna i després ell mateix, abans d'acabar el llibre, ens dona la visió completament oposada a la deshumanització absoluta a través de la màquina i de la tècnica, no? De l'ésser humà. Posicionant-nos en un debat que en aquells moments, no? És a dir, si l'artesania torna a tenir sentit pel modernisme, és perquè l'obrer s'ha implantat a Europa i l'obrer és una persona que no pensa, perquè no el deixen, no dissenya, no sent emoció amb allò que fa, per tant, es recupera la idea d'artesania quan apareix l'obrer, que suposa l'artista, el gran artista. No? L'artesania torna a tenir un espai, perquè l'artesania permet planificar, permet controlar el teu temps, permet fer coses manuals, permet desenvolupar la imaginació, permet ser lliure de canviar les coses, i per tant l'artesania es recupera en aquest moment. No? I aquí Ortega hagués tingut una, bueno, una base per entendre aquesta deshumanització on te va parar. No? I jo volia, i acabo, què passa amb l'intel·ligència artificial? No? Aquí tenim els problemes. Jo penso que la seguim concebent des de la modernitat i això és un problema. No? Sí, vam fer uns quadres de Rembrandt fa 2 anys. Un quadre, no? Les màquines. Vam invertir molts diners. Vam investigar tots els quadres de Rembrandt, tots els gruixors, i per fi la màquina va fer un Rembrandt. Però el va fer després de tenir totes les dades de Rembrandt. Va imitar un Rembrandt. Hem imitat els Beatles, Bach, Mozart. Hem imitat. Podem detectar patrons. Però podem crear, trencar les regles, que és el que fa l'artista. I aquí la intel·ligència artificial xoca. Xoca, perquè no sap com fer-ho. Hi ha una cosa que tampoc sap fer encara del tot, que és reconèixer la teva cara, la meva, la de tothom. No? I els estats d'ànims. Així n'hi han posat. Que encara els hi costa molt, i els estats d'ànims. Però en tot cas, coses que ens semblen molt senzilles. Però de cara a l'art, la deshumanització que està citant Ortega, no? Evidentment l'intel·ligència artificial ens deixa encara un camí. Potser hi creiem molt. Potser el problema aquí és on veiem aquella credulitat. Sí, sí, si ho farà. Però aleshores, si fan l'art, què fem els humans o qui som els humans? No? I aquí és una pregunta que hauríem de mirar, no ràpida, ni contra una cosa ni contra l'altra, és evident, però sí que l'hauríem de tenir en compte, no? Perquè podem parlar amb els mateixos conceptes que els humans? Hi ha qui diu que no, la creativitat humana no es pot comparar, són diferents, no ho sé. Però és evident que hauríem de passar un sedàs i hauríem de saber què vol dir creativitat, què vol dir crear, què vol dir... Perquè la creació segurament, la intel·ligència artificial s'ho mira molt des del final. Faig un Rembrandt. Escolti, això és molt modern. El que m'interessa és l'objecte final. On està la gràcia d'un Rembrandt? En què hi havia un senyor que el va fer. És el procés creatiu que el fa humà en aquest senyor o és el quadre el que l'ha fet humà? Només reconec la seva humanitat a través del quadre o és el procés que l'ha portat a fer el quadre allò que l'ha fet humà? Només haig de valorar l'objecte final o en realitat lo important és tot el que hi ha fora de l'objecte. I aquest debat és un debat interessant perquè els patrons d'aquest senyor com els ha assumit no ho sabem encara, però finalment el quadre es cotitzarà i es vendrà i tot el que vostès vulguin, però al final què és l'important? Per què el Greco és tan bo i el seu fill que va copiar completament el Greco els seus quadres no criden l'atenció, tot i que la tècnica és la mateixa. Comprovin, agafen un i l'altre, no tenen res a veure. Mozart, el pare en sabia tant com el fill, per què Mozart fill ens atrau i el Mozart pare no ens atrau? La tècnica era la mateixa. Si només depèn de patrons, és el mateix. No? On està la clau aquesta de la creativitat? On rau i fins a quin punt? No? La tecnologia i les humanitats tenim un espai que penso que s'ha de compartir. Evidentment no penso que jo tingui la resposta ni negacions, és evident que no. I segurament un crea l'altre. Sí, ja havíem d'anar ja. Sí, jo estava a l'IA, he saltat això, però volia dir els exemples aquests, no? Ara MySpace, no? Ha perdut tota la memòria des del 2016 enrere. Tota. Ens pensem que no perdrem la tecnologia, no es perdrà la memòria, la tecnologia no es perdrà res. Doncs acaba de perdre tots els milions de cançons, vídeos, imatges que hi havia des del 2016 enrere. MySpace. Bueno,
ens sembla que tot és fàcil i potser no és tan fàcil el que està passant, no? La inquietud aquesta, jo penso que Ortega la planteja en el sentit que ell no ens ho diu, però sí que les afirmacions van cap a dues bandes, no? I això sí que és interessant. Jo crec que ara, en aquest moment del debat, podríem canviar de casa, anar a veure l'exposició de Kubrick i anar a veure els plafons del vídeo quan apaguen el HAL. Home, no lo haga. No? És una mica la concreció en pel·lícula del que estàs dient, no? Molt ràpid, abans d'obrir torn de paraula aquí davant, jo tinc algunes anècdotes, algunes coses que m'agradaria comentar. Primer, això que has dit de la música, que la música és allò que porta les emocions i tal, m'ha fet recordar una entrevista a Václav Havel on deia que el van portar al calabós per fer versions de Frank Zappa. Una cançó de Frank Zappa políticament no és res, però fer aquella música porta unes emocions que es van considerar perilloses, no? En un context determinat. També he fet recordar un tòpic de l'Ors, sempre que alguna cosa no li agrada, diu, esto es musical, esto es impresionismo, es musical, es emocional, es difuso, yo no quiero saber nada de esta cosa oceánica, no? Llavors jo voldria parlar també, Lyotard diu que la postmodernitat és una modernitat, no ha sortit de la modernitat, és l'últim tipus conegut de modernitat, però primer, dius, no sí. Ha sortit el segon, de la modernitat. El 78, si m'equivoco. Després una altra qüestió, Ortega i la Guerra Civil. Jo ara acabo d'escriure, segur que el mes que ve, un llibre sobre Ortega i Catalunya i els catalans. És el segon d'una sèrie d'una col·lecció de llibres que sortirà a l'editorial Fórcola sobre Ortega. El tercer ha de ser Ortega i la Guerra Civil. I on parlarà de tot això. Bàsicament, jo crec que Ortega es va passar al bàndol franquista, va preferir el bàndol franquista sense ser franquista ni feixista. Va preferir el bàndol franquista perquè era nacionalista. Llavors, aquest plantejament dels milicians de que això havia de ser una unió soviètica de repúbliques ibèriques, amb això ja no passava. Llavors va pensar que en un renaixement liberal posterior a la guerra i una dictadura passatgera, semblant a la de Primo de Rivera, seria el camí més curt cap a una restauració liberal, i va pensar que l'altre bàndol el que volia era una cosa com la de l'URSS, i amb això no podia acceptar. Coincideix quan es va quedar enmig. És el mateix problema que van tenir Unamuno, Baroja i Gregorio Marañón. Gregorio Marañón el van agafar uns milicians, no sap què li va passar, va sortir blanc i va dir jo me voy d'aquí. Va agafar un cotxe i va marxar i va fer declaracions a favor del bàndol franquista. És un d'aquells que va quedar enclavat en una mena de liberalisme desesperançat, absolutament marginat per el franquisme. No? Vull dir, però van fer aquesta professió feble de fe sense ser franquistes, jo crec que per una qüestió de nacionalisme. Per preservar Espanya, per entendre, no? Perquè no es disgregués Espanya, no es quartegés en repúbliques soviètiques ibèriques, no? Que era una mica la idea dels revolucionaris. Sí. Mentre Marañón o Ortega sí que marxen i critiquen la república, Pío Baroja se'n va i no critica, no? És a dir, que pots marxar. Baroja critica tot. Sí, no, però no fa el pas aquest, no? Al revés, no sé, és complicat. No, Baroja va arribar a dir que preferia els generals. Es va posicionar a favor del bàndol blau a París, però no li van fer cas, és a dir, no, i Cambó igual, és un cas similar, no? Mm. Diferent al d'Ors, que sí, jo crec que sí era un senyor feixista, que sí encaixava millor a la falange. En quant a la... Has dit moltes coses, jo sóc professor de secundària, llavors hi ha moltes coses que m'han cridat l'atenció. Jo crec que actualment jo m'he adonat que com a professor de llengua l'únic que estic fent és ensenyant a pensar. Jo crec que el que està ensenyant a pensar els alumnes són els professors de llengua, de llengua catalana i de llengua castellana. I és més, les meves classes s'han convertit en un entrenament de la memòria. Jo estic rememoritzant o reintroduint la memòria, perquè si no aquests nois no tindran ni biografia, tindran nics, tindran closques de vida, tindran closques de ciutadania, tindran closques de coneixement, però no arribaran mai al pinyol, no? Sempre els estaran donant una mica salvado, no? Baratillo. A més, estem en una època on per decret, l'educació ha de ser per competències, que són destreses, és a dir, aquí no hi ha contingut, s'ha extret el contingut
s'han extret els continguts humanístics, i a més per decret, és a dir, això no es pot avaluar, no pots anar allà i fer una classe sobre Joan Creixells. No, això no es pot fer. Has d'ensenyar com es condueix un cotxe, però no què és un cotxe. A mi això em sembla absolutament kamikaze, absolutament kamikaze. Perquè és més, els nois els veus patir, és a dir, hi ha nois que esclaten a plorar enmig de la classe perquè els estan fent bullying per WhatsApp, dins de la classe, és a dir, tens un nano insultant un company dins mateix de la classe, és a dir, estan passant aquestes coses, amb uns problemes de ciberassetjaments absolutament salvatges, no? Una última cosa, després ja que parli la gent important de debò, els batxillerats científics són els que estan més predisposats a generar ciutadans. El batxillerat humanístic, allà van els que no volen fer mates, i és el no res. Un batxillerat humanístic per competències és menjar salvado, menjar club folla. No hi ha res allà, allà no hi ha res. Jo ja tinc bastanta experiència com a professor, jo he vist alumnes del batxillerat científic recitant de memòria sonets de Lope de Vega en festes de Sant Jordi, i en canvi els batxillerats humanístics i socials són una cosa sempre a mig gas, on no hi ha vocació ni hi ha interès per res, no? Però en canvi els que van cap a física o arquitectura s'hi mostren un interès immens, immens, en coses literàries, històriques i filosòfiques. És més, seran els escriptors, els filòsofs i els humanistes de demà, crec, no? Jo crec que el batxillerat aquest competencial social-humanístic està pensat per gent que vol fer dret o administració d'empresa o turisme amb un perfil força baix. És la meva impressió. Ensenyar competències és un problema, sí. Bé, si voleu participar, dir alguna cosa, preguntar... En Jordi. Está en la línea de lo que ha dicho Andreu ahora, y es que, a ver, con la presentación habéis hecho un esfuerzo por mostrar que la tecnología forma parte de las humanidades o al revés. Luego parece ser que Ortega también pensaba lo mismo o deseaba que fuera así también, pero mi experiencia como profe durante muchos años es un poco al contrario, ¿no? Los zagales lo que hacen es clasificarse ellos mismos en ciencias y letras. Yo no me hubiera atrevido a decir lo que tú has dicho, pero generalmente los de ciencias sí muestran, en fin, eso que ya sabes. Pero lo que sí quisiera decir es que, además, entre los profesores también se daba esa segregación, ¿no? Esa alienación, ¿no? O sea, ponerse en un bando, esa bandería, ¿no? A los de ciencias, los de letras les ven como aprendices de brujos, o los profesores como monaguillos de los aprendices de brujo, más bien. Y nosotros, los de ciencias, a veces mirábamos a los otros con un desdén así, desde la superioridad, ¿no? Claro, con esos mimbres, no sé si se podían hacer otros cestos, no sé si eso, cómo se puede enmendar para que eso no sea así en el futuro, ¿no? Hola, bon dia. Andreu, Joan, gràcies per la vostra presentació. Heu dit moltes coses i pensàvem, per la metàfora musical, que estan a diferents octaves musicals i que, si no anem amb cuidado, saltarem de l'una a l'altra i pot ser un cert lío. Començant pel final, abans de crear-se l'Institut d'Estudis Catalans, es crea primer el laboratori, després l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, el mateix Pi Figueres, el 1870, com a crítica a l'edifici d'aquí al davant per inoperant i per fòssil, que és la Real Acadèmia de Medicina. Ho dic per parlar del meu gremi, que és el gremi de la salut, que va uns passos per davant des de la practicitat. Llavors, tres o quatre punts que us deixo aquí per si voleu fer alguna cosa. Tècnica o tecnologia? Té sentit distingir-la? Jo, quan som estudiant de medicina, sí, en té. Vull dir, la tècnica és una cosa que pot entendre qualsevol batxillerat superior, que diria l'Ortega, que és una cosa bastant acceptable, allò com a mig, però batxillerat superior amb examen d'estat. I la tecnologia és quan ja no ho entens, quan t'ho han d'explicar. En el cas de la medicina és quan apareix l'imatge digital, els escàners dels anys 73 i la ressonància magnètica, si no m'equivoco, dels 76-77, que te l'has de creure. Les planigrafies, els ratxos, aquest tipus de coses, més o menys amb un bon batxillerat de ciències ho entens. Tinc un fill que ha fet batxillerat de ciències i una filla que ha fet llatí i grec. Em semblen dues opcions bones, el que està al mig ja no ho tinc tan clar. Els extrems sí,
diguéssim, els ha donat gimnàsia mental. Potser, per, no heu mencionat en Zubiri, que era alumne de tots aquests, i que alguna cosa matisa, el, parlant de l'escola de Madrid, però bueno, no portaria gran cosa. Tampoc heu parlat, quan parleu de la modernitat, tampoc heu parlat de la raó instrumental. Heu estat un moviment de fitxa. De la cosificació, la reificació, per entendre'ns al Habermas i tota la colla, que alguna cosa d'això té a veure amb la dimensió estètica. Vull dir, hi ha un futurisme, hi ha un abans i un després. Bé, el primer manifest a la bèstia va ser el Marinetti, que jo sàpiga, després van fer 40 més aquests. Un posicionament de... Més a l'humà, ja ens arrebatem per la molonitat i la bestialitat de les ciències tècniques, que molen molt, i a la carga contra tot o con ellos, no? D'alguna manera. Vull dir, poder marcar una fita. I una cosa puntual, que penso que és important, i és neurologia, la circuiteria neurològica per la qual funciona la música no és el canal auditiu. I això s'està investigant ara mateix. Sí. Vull dir, un sord com una campana, perquè té fregit les àrees de l'audició, percep el ritme que li entra per la sensibilitat òssea i no funciona per la circuiteria dels canals acústics. Per on funciona no se sap. I això estan treballant a cavall l'Escola de Música i l'Escola de Medicina de Harvard des de fa 4 o 5 anys, que tinc algun company amb aquest tipus de coses. Sí, sí, el cervell és un desconegut. Què és? Per on ens portaran? Però vull dir que ja s'ho ensumaven, que això podria ser, no? I en qualsevol cas, en plan humorístic, poder no estem amb la modernitat líquida, però potser la modernitat passada per aigua, no? Però bé, no. Sí. Cis-heteropatriarcat i blanc, només hi ha 4 senyores a la sala. Alguna cosa estem fent... 5. Senyores de gènere femení, vull dir. Alguna cosa devem estar fent malament algú, oi? Espera que la... No, vostè no m'avisa la nit. Igual jo la nit canvio, a vegades. Que consti que no he demanat el micro per al·lusiones. Perquè a més aquestes alçades de curs, algú que em senti des de lluny, no tindria clar què sóc. Jo sóc metal·lúrgica, ja ho he dit. La filosofia la vaig aprovar amb un 4 a selectivitat. I una mica més i em quedo fora d'un itinerari acadèmic quan al final em va quedar nota fins i tot per fer medicina. Vull dir, si no hagués estat pel 4 de filosofia, imagina't. Vale? Per tant, la filosofia i jo tenim així com una miqueta, i tot i així he vingut i he presentat la jornada. Andreu, a tu t'he de dir que això de les frases campanudes i varonils d'Ortega i Gasset, a mi m'has d'explicar tranquil·lament després. Ja me'n parles, què vol dir això? Frases varonils i campanudes. Sí, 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 ja m'ho explicaràs, perquè és una qüestió meva. Però ara tu ara ho contes. Sí, perquè clar, és que m'he entretingut a buscar, jo sobre la tecnologia i a més l'utilitzo a diari, no em fa esclava, crec, eh? Només hi ha un 27% de dones que es dediquin a la filosofia com a recerca. Una altra cosa és que es dedica a la docència de la filosofia, però investigadores de filosofia un 27%, ho he buscat, que és el mateix percentatge de dones que tenim enginyeria. Ahí lo dejo. De fet, mira la sala, mira els punts. Ahí lo dejo. Sí? I la filosofia ha exclòs moltes vegades el pensament femení. Però moltes es parla ben. Llavors, aquest era una mica. Llavors, el tema, els àmbits humans... Molt lligats al gènere i a les emocions de gènere. Quantes fàbriques va trepitjar Ortega i Gasset? Sospito que poques. Sospito que poques. Per tant, a postular sí, sobre els operaris de les fàbriques quan no les has trepitjat, em sembla, al meu entendre, una miqueta perillós. Això de la tecnologia que no s'hace libres i que treballem més que mai és possible, però jo recordo els anys del pluriempleo. Jo recordo quan el meu pare havia de treballar en 2 o 3 llocs i no tenia temps per res. I ara, mal que mal, tots tenim una tarda com aquesta per dedicar-la a una jornada així o per jugar a pàdel o per veure Netflix. El que veiem a Netflix és cosa nostra, però el meu pare no tenia ni temps per veure la televisió, ni el meu avi. Per tant,
Jo això de que la tecnologia ens fa lliures, encara que sigui que responem als whatsapps o als correus des del sofà, però ho fem des del sofà, amb els nanos al costat o parlant amb la parella. Vull dir que són maneres de veure-ho, és com tot, són maneres de veure. M'explico? I bueno. Bé, jo... Bé, sí. M'he entretingut a buscar, mentre parlàveu, quantes entrades teniu a Google? Li he ensenyat al Toni. Joan, tens 10.600 entrades a Google. Andreu, tens 41.800 entrades a Google. Paquirrin té 253.000. Però això és un honor. Paquirrin té 253.000. És terrible que una persona que no sap llegir la llista de la compra, perquè estic convençuda que aquell nano no sap llegir la llista de la compra, tingui 253.000. Guanyaré. Quan jo tingui l'edat de Paquirrin, guanyaré. David Bisbal. Guanyarem a Paquirrin. David Bisbal, otro gran filósofo, té 10 milions i mig. Sí? Això és terrible. Això és terrible. No sé. Bé, sí, jo tinc moltes coses a dir-vos, però me les reservo perquè després, com que tindrem una estona a parlar amb el Fernando Pérez Borbujo, però sí que només vull dir una, que és que crec que hi ha hagut una confusió, no sé si quan jo he parat al principi, el llenguatge per mi no és una tecnologia, o és l'escriptura. Igual que, sota el meu punt de vista, la música tampoc és una tecnologia, però sí que hi ha tecnologies musicals, que serien tots aquests elements externs. En aquest sentit, em diràs, ets un externalista, clar, vull dir que si tu fora de la ment, els filòsofs normalment m'ho diuen, però clar, no, jo ho veig diferent en aquest sentit. I bueno, com que després amb el Fernando parlarem de, també del tema dels animals i per què l'Ortega parla d'aquesta intel·ligència tècnica però no tècnica, i ho fa bàsicament pels experiments del Kohler, dels ximpancers, que estan molt de moda als anys 30, no? I que es comença a dir, bueno, però els ximpancers també tenen aquestes capacitats tecnològiques, i crec que no per res, però com que justament fa una estona ha arribat el José Ignacio de la Torre, després suposo que ell serà més canyero que jo, però crec que teniu molts prejudicis contra el silici. O sigui, d'entrada veig que marqueu una distància molt important amb les intel·ligències basades en el carboni, com diu el seu llibre, o basades en el silici, però això li deixaré amb ell perquè és qui, amb l'ètica per a màquines que tinc per aquí, doncs ja us donarà una mica d'estopa. Precisament també es tracta una mica d'això, trencar aquests, avui aquests ponts han d'anar també cap a aquestes tecnologies que les veiem amb distància, i és normal, i amb reserves, i que a totes les èpoques, com bé heu dit, doncs ens han fet por, no? Una mica... Hi ha una mena de tecnofòbia inherent a l'espècie humana, no? En alguns punts. I és curiós, no? Perquè hi ha una tecnofilia d'altra banda, no? I és aquest, en aquest món en què ens movem, no? Que... Ja salió el xico aquí, de ciències. Aquí us ho deixo. No sé si voleu fer algun aclariment per fer el descans. A mi m'interessava provocar i dir coses que provoquessin una mica. A mi no m'agrada fer servir tecnologia, la música com a tecnologia, però la neurociència parla així. Fan servir així. A mi no m'agrada gens, però insisteixen que sí. I la paraula fan servir és tecnologia de la memòria, tecnologia de les emocions. Jo he adoptat el llenguatge, tot i que no m'agrada, fins que en trobi un que em convenci més, però sí que tot el que explica la neurociència, en aquest cas sí que estic d'acord en el que provoca, el que genera i el que sabem. No, no m'agrada la paraula, però sí, l'utilitzo. I sí, m'agradava venir aquí dient coses que no... que provoquessin una mica. Jo... Veig les dues cares, la cara que dius tu, és evident que és claríssima i que no estem en contra, però també hem de veure què passa a l'altre costat, no? Perquè possiblement el que estem fent els últims temps és no veure ni una banda ni l'altra, no? Ni la tecnofília ni la tecnofòbia, no? I ni les humanofòbies ni les humanofílies, no? I això és un problema greu. A mi m'agradaria cloure ja parlant d'Ortega i la dona, aquest comentari que has fet. Amb Ortega i la dona hi ha un problemón. Un gran problema. Jo venia ja, no al Twitter l'altre dia, l'Anna Ponsoda, precisament de l'Ateneu, va començar a posar una cita, dient, és que Ortega, posava una cita d'Ortega dient, és que el cerebro del hombre varonil es sensible a los efluvios de la feminidad. Una cosa tremenda. Llavors Ortega, aquest estil, pues, té un deje, li queda... És molt retòric. Encara creuen una mica en la sinfonia del paràgraf, no? És ironia en algun moment. Hi ha un llibre molt bo que es diu Machismo i Vanguardia,
Jo el vaig voler ressenyar, però un comitè feminista em va censurar la ressenya. Jo vaig dir, oiga, jo solo he trasladat un llibre. Aquell llibre parla d'Ortega i les dones, i allà hi ha de tot. La seva relació amb Rosa Chacel i Maria Zambrano, allà hi ha problemones, hi ha autèntics problemones. Dones que investiguen Ortega n'hi ha poques. Jo intento comprar l'anuario, n'hi ha, però és molt poc. És evident que les dones són majoria esclafant a la universitat. Això és evident. Jo he estat a classes quan jo estudiava i ja passava que eren 100 noies i després 2 nois. I és més, aquell noi me'l vaig trobar després fent el discurs del dia del gay. O sigui, jo allà vaig prendre consciència realment. Hi ha pocs homes fent, hi ha molts menys homes estudiant, a les classes de secundària es nota molt, o sigui, que elles estudien molt més. Es va fer un estudi, resulta que la meitat dels llibres que es fan de literatura a Espanya estan signats per una autora, però la seva presència als suplements culturals és exactament el 20%, i un decalatge del 30%. Això és així, és així. I ara Ponsoda, que va fer aquesta crítica a Ortega, li va dir, cal un llibre sobre Ortega i la dona. Cal un llibre sobre Ortega y Gasset. Ahí lo dejo, a veure qui s'anima, perquè allà hi ha una mina de coses per mirar. No? Jo cada cop que llegeixo un llibre d'Ortega faig un calaix de notes sobre mujer. Ho vaig posant aquí. Pàgina tal, pàgina qual. No, perquè no en sé. No perquè no en sé prou per fer-lo. Hauria de llegir coses que jo no. Però potser algú l'hauria de fer. Algú dona o algú que sabés fer això. Jo no sé fer-ho, jo no tinc la formació per fer-ho, però aquest llibre cal. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies de nou i